Aquestes factures corresponien a uns viatges que van fer els, la gent. Una documentació aquí sobre. La Calamanda de Cardedeu, l'Oriol de Vilanova del Vallès i el José Luis de Cànoves. Tots ells comparteixen un punt en comú. Des de les passades eleccions municipals han deixat de governar els municipis on viuen i s'han convertit en exalcaldes. Per tant, tant la Calamanda com el José Luis han hagut de reprendre les feines que exercien abans de presidir l'Ajuntament i l'Oriol, que ha compaginat les dues tasques, s'hi pot dedicar més. Tots coincideixen en assenyalar el canvi que suposa deixar el càrrec. Diuen haver estat feliços durant els seus mandats, però també s'alegren d'haver recuperat una vida més quotidiana. És un canvi total i absolut. I el, com t'ho diria, jo vaig pel carrer i veus, ostres, allò, i ho dic, bueno, no poder-ho arreglar amb aquella immediatesa que no sempre és la que tu volies, però el poder-ho incidir. La feina d'alcalde és molt maca. Una de les coses més boniques de l'època d'alcaldia és els lligams que estableixes amb determinades persones. I persones riques humanament, que no vol dir que tinguin poder, vol dir persones de les quals n'aprens. I evidentment que hi ha gent que em para pel carrer i gent que et diu coses, sí, però evidentment molt menys. Bon dia. Vaig ser molt feliç doncs, quan vaig exercir, quan la població em va escollir doncs, com a alcalde, i he sigut feliç desenvolupant aquesta funció. De l'alcaldia n'enyoro bàsicament aquelles estonetes que esmorzàvem amb la resta de companys, la veritat és aquesta. I enyoro el contacte directe amb el ciutadà, no? Aquella proximitat, que la gent, que els ciutadans doncs, et vegin proper i per tant doncs, t'expliquin el que ells entenen que haurien de ser millores per Vilanova. La resta, com us podeu imaginar, tots són problemes, mal de caps, reunions interminables i una sèrie de coses que us puc ben assegurar que no enyoro. Tinc un horari, pensa que tinc dies lliures, que abans era molt complicat i sobretot per pels meus fills, els meus fills ho han notat molt, no? Era allò de dir, inclús m'han arribat a dir, papa, et preferim de maquinista que no d'alcalde, no? Estan molt contents, tot i treball, que segueixo treballant pel meu poble des de l'oposició, no? Però bueno, sí que hi ha vida, i tant que hi ha vida, el que passa que és molt més relaxada, la veritat. Sí. He tingut la sensació de treure'm un pes de sobre. Una motxilla que et vas carregant tu mateix a mesura que vas assumint responsabilitats i que només et dones compte de quan arribava a pesar el dia que realment te la treus de l'espatlla i la deixes al terra. Ara tots ells obren una nova etapa que cadascú encara a la seva manera. L'Oriol ho farà lluny del consistori, mentre que la Calamanda i en José Luis es mantindran a l'oposició. Doncs ara he tancat una etapa i n'obro una altra. Doncs és una etapa de fer una oposició constructiva, sempre ho he dit, i evidentment això no vol dir deixar de dir les coses que s'hagin de dir. Si m'estàs dient responsabilitats polítiques, no ho sé, ja ho veurem. Jo en aquests moments estic molt bé a l'institut. Algú encara se m'ha dirigit, escolta'm, alcalde, dic, no, ja no toca això, no? Però bé, és bàsicament anecdòtic, no? I bé, suposo que comparteixo la vida social del municipi com qualsevol altre ciutadà. Algú et pot fer alguna referència, però vaja, diguem-ne, algú que se suposa o et manifesta doncs, que t'enyora, no? I algú que segur que no t'enyora també, no? Per tant, bé, una mica de tot, no? Seguirem treballant pel municipi, no? Des d'aquesta nova faceta que és l'oposició. Pensa que hem fet una mica de màster en administració pública, no? He sigut alcalde, he estat a l'oposició i bueno, allà seguirem, no? I ja veurem dintre de 4 anys què passa. Hi ha molt de temps per davant.